El ministre de propaganda, dirigida per Joaquim Lan, ofereix una mirada fascinant, incisiva i ambiciosa sobre un dels personatges més inquietants del règim nazi, Joseph Goebbels, interpretat amb intensitat i matisos per Robert Stadlube. A diferència d'altres pel·lícules que han abordat el Tercer Reich des de la figura omnipresent d'Adolf Hitler, aquesta producció opta per enfocar-se en la maquinària invisible però poderosa de la propaganda, una de les armes més efectives i devastadores del règim, i en el seu arquitecte principal. El film ens guia pels darrers 7 anys de vida del règim nazi, des del 1938 fins a l'esfondrament final a Berlín el 1945. Aquest marc temporal, que comença amb l'apogeu del poder hitlerià i culmina amb el suïcidi col·lectiu dins del búnquer, permet explorar les transformacions tant polítiques com psicològiques dels seus protagonistes. En aquest sentit, la pel·lícula no només retrata els esdeveniments històrics, sinó també l'evolució íntima i ideològica de Goebbels, presentat com un fanàtic lúcid, calculador i entregat a una missió estètica de la destrucció. El guió és sòlid, construït amb ritme i intenció, tot i que per moments pot resultar massa esquemàtic en el retrat dels fets. Però allò que realment eleva la pel·lícula són les actuacions principals. Stadlube, en el paper de Goebbels, ofereix una interpretació magnètica, combinant la seducció retòrica del personatge amb una ombra constant d'inestabilitat emocional. Al seu costat, Franziska Weiss, com mag de Goebbels, compon un retrat pertorbador d'una dona que comparteix i legitima la follia ideològica del seu marit. Fritz Karl, com a Hitler, aporta una presència inquietant i autoritària, tot i que aquí la pel·lícula topa amb el seu principal escull visual. I és que, malgrat l'esforç dels intèrprets, el maquillatge i la caracterització dels personatges històrics no aconsegueixen trencar la barrera de la incredulitat. Quan el film intercala escenes de ficció amb imatges reals d'arxiu de Goebbels i Hitler, l'espectador es veu obligat a fer una comparació que perjudica l'experiència immersiva. A diferència de l'enfonsament, Oliviers Biegel, 2004, on Bruno Ganz aconseguia una transformació gairebé hipnòtica en Hitler, aquí les diferències físiques entre els actors i els personatges reals són massa evidents com per oblidar que estem veient una representació, no una recreació fidel. Tot i això, aquesta dissonància visual no dilueix del tot l'impacte narratiu. L'ambientació històrica és acurada i detallada, amb un treball de producció i direcció artística excel·lent. Els vestuaris, els espais tancats i opressius del búnquer, les oficines del ministeri i fins i tot els instants més íntims en la vida domèstica dels Goebbels ens ofereixen una atmosfera que oscil·la entre l'esplendor decadent i la imminència de la ruïna. Un dels punts més destacables del film és la capacitat de mostrar les funcions pràctiques i simbòliques de la propaganda nazi, com es construeixen els relats, com es manipulen emocions col·lectives, com es crea un enemic, com es genera esperança i por en dosis mesurades. Aquesta mirada metacinematogràfica, on Goebbels és alhora personatge i director de la seva pròpia pel·lícula ideològica, atorga una capa de profunditat i crítica que afegeix interès a la proposta. Narrativament, la pel·lícula és més contemplativa que dramàtica, fet que pot desorientar a aquells espectadors que esperin un relat amb una trama clàssica o una evolució marcada dels personatges. Aquí els protagonistes no canvien, sinó que s'enfonsen amb orgull i fanatisme, sabent que el seu món s'acaba però volent deixar una última escena impactant. La pel·lícula és fidel al seu missatge. Goebbels no busca la redempció, sinó l'espectacle final. En resum, El ministre de propaganda és una pel·lícula que ofereix una nova perspectiva sobre els mecanismes de control i manipulació dins dels règims totalitaris. Malgrat els problemes de caracterització visual, es tracta d'un film rigorós, ambiciosament construït i cinematogràficament solvent, que convida a la reflexió sobre els límits de la persuasió, el poder de la imatge i la responsabilitat dels creadors de discursos.